Hola, famílies! Soc la Xirgo, la fantasma del Teatre Romea. Ai, ara us preguntareu per què sóc aquí. Escolteu, és que ja tenim aquí la festa de Viu al Teatre 2020. Que sí, que del 30 de novembre fins al 6 de desembre ho celebrarem amb tots vosaltres, amb tallers participatius, espectacles i, evidentment, la presentació del petit Romea. Si voleu més informació, molt fàcil. Ens podeu escriure a info@viualteatre.com o ens podeu enviar un WhatsApp al 625 579 497. Molt fàcil, allà us ho expliquem tot. Bé, anem al més important. Estem buscant per al dia 6 de desembre al matí famílies barcelonines amb fills d'entre 8 i 14 anys per venir a celebrar amb nosaltres en directe, i he dit en directe, la festa de Viu al Teatre 2020 al Teatre Romea de Barcelona per gaudir de la perla d'espectacle Conservando la Memoria de la companyia Patio Teatro. I també estem buscant persones que vulguin viure la festa de Viu al Teatre 2020 per un clic. Que sí, només un clic des de casa o amb algun dispositiu d'aquests mòbils que ara porteu tots a sobre, podreu veure tot el que fem el dia 6 de desembre al matí al Teatre Romea in streaming, que ens hem modernitzat. Ho dic bé, això d'estreaming? Bé, tant és, jo hi seré allà, Home, jo això no m'ho perdo. Us ho he d'explicar tot. Arriba la festa de Viu al Teatre i ho reivindicarem amb mirada creativa i salut emocional. Informa-te'n a www.viualteatre.com. Adéu! Adéu! Va, vés a informar-te, que encara t'ho perdràs. Encara hi som? Ens veiem aviat! Adéu! Marxaré jo perquè no marxeu? Hi som. Sempre estem igual, Escolta! Adéu! Que monos!